Bon dia a tots i a totes. Res, com a president del Sindicat d'Actors i Actrius Valencians, no és un honor, sinó era una obligació, a més de ser un honor, el formar part de la ILP, perquè per als actors i actrius valencians és vital tindre una televisió autonòmica, és l'única manera de poder treballar, de poder fer audiovisual, de poder fomentar el nostre teatre, i per això havíem d'estar així. Nosaltres, a més, no ens quedarem així, podem anunciar ja que si la ILP no va avant, seguirem peleant on siga possible i no pararem mai de demanar la nostra televisió autonòmica en la nostra llengua. Nosaltres només tenim aquest camí, només podem desenvolupar el nostre treball d'esta manera i després, com a ciutadans, tot el que han dit abans. Una cosa per la que ha servit la ILP és per a comprovar que no són quatre bojos que defenem el nostre treball, sinó que la gent ho necessita, està amb nosaltres, i he pogut comprovar gent d'estar plorar per el carrer demanant que torni a la nostra televisió. I això és el que volia dir. Moltes gràcies.